A les llunyenes terres del nord, fa molt temps hi vivia un tsar que va caure greument malalt. Així comença la història de la camisa de l'home feliç, protagonitzada per Begoña Ferrer i Ramon Molins de la companyia Zum Zum Teatre. La cubana és que us encomaneu els desitjos de nostre senyor. Ui, eso se ve, pero que muy malo. Ui, zar caput, demà trurut. Aquesta mena de cuba ha de tenir la sepultura. Durant tota l'obra es va poder descobrir quins factors porten la felicitat. Seran els diners? O la justícia? O potser el poder? Amb la participació del públic i la precisió de les projeccions, Zum Zum Teatre va aconseguir un espectacle d'allò més entretingut per a tota la família.